Moltes gràcies a vosaltres i a la Fundació Ernest Lluch i a la Universitat Pompeu Fabra per haver-nos convidat en aquesta trobada, en la que, evidentment, el que jo aportaré serà aquesta visió del tipus de famílies que en aquests moments estan arribant a Càritas, això és el que se'n va demanar des de l'organització, és a dir, que miréssim de focalitzar com es visualitza, com aquestes reflexions que heu sentit fins ara, diguem-ne, es concreten en uns determinats col·lectius i de quines característiques són aquests col·lectius. Haig de dir una prèvia, que és que no és fàcil que a partir de la informació que jo us doni veieu reflectida automàticament les reflexions que s'acaben de fer. És a dir, aquesta idea que ens ha plantejat el Martínez Elorrio, que ens acaba de plantejar el Sebastià Sarassa, d'unes classes mitjanes que arriben a una situació d'empobriment, que per mi, i això avanço al debat de després, ens faria qüestionar, crec jo, el concepte de classe mitjana, perquè, tal com tu deies, a la classe mitjana estem acostumats a entendre les classes en termes econòmics. Jo soc economista i, per tant, en aquest tema hi crec, però és cert que quan es difumina fins a aquest punt el nivell d'ingressos, el concepte de classe ha de tenir unes altres connotacions, si no, com a nivell d'ingressos se'ns trenca completament la idea. Doncs bé, amb unes classes mitjanes que, perdent la seva situació econòmica, veient-la fortament deteriorada per dues causes fonamentals. La primera és la pèrdua del treball i la segona, en molts casos, la pèrdua de la vivenda. Aquestes famílies arriben a entitats com Càritas o com altres entitats i nosaltres no tenim en aquests moments indicadors per poder dir que la persona que arriba a Càritas prové d'aquella classe social o prové d'una altra classe social. Això requerirà, i ho farem, i ara em deien que algun professor d'aquí de la facultat ho està començant a fer per encàrrec de la plataforma d'afectats per la hipoteca, de fer aquest estudi, que ja llavors és un estudi ja més de pentinat o de mostreig de les famílies que ens arriben per veure quins eren els seus orígens. Nosaltres, quan arriba una família, no li preguntem els seus orígens, li preguntem la seva situació avui. I, per tant, tenim la foto fixa d'avui, no l'evolució. Aquest estudi no està fet. Però algunes de les dades que us donaré sí que ens permeten veure cap a on va la cosa. O sigui, no amb la seva totalitat, perquè l'estudi no és aquest, però quines són una mica les pautes. Aleshores, nosaltres, aquí teniu el rètol de la publicitat de Càritas d'aquest Nadal, que és aquest, que fomenta la solidaritat. Aleshores, si posem la primera transparència... Ai, ho faig jo, esclar. Perdoneu. És que no... Amb el del costat. Val, sí. Bé, el lloc on jo treballo és Càritas Diocesana de Barcelona. Això vol dir un àmbit territorial, Càritas Diocesana de Barcelona té un àmbit territorial de tota l'àrea metropolitana de Barcelona, al voltant d'unes 5 milions de persones. Seria el barcelonès, els vallesos, el Maresme, el Garraf, Baix Llobregat i una mica de l'Alt Penedès, etc. Són 3 diòcesis al voltant d'uns 5 milions de persones. En aquest àmbit territorial, Càritas l'any passat va atendre 260.000 persones. 260.000 persones se'ls va donar atenció directament des de Càritas. Aquí el que veureu reflectit no és el perfil de les 260.000, sinó de les 60.000 en les quals Càritas hi fa un treball de més profunditat. No és només donar un tíquet menjador, sinó que es fa un seguiment, estan en programes específics, etc. Per tant, estem parlant de 60.000 famílies ateses per Càritas de forma, diguem-ne, profunda, que és una dada per si mateixa, penso, important. Aquí veieu els serveis que es donen, això no hi entraré ara. Aleshores, què detecta Càritas en el seu treball? Aquí veiem un rètol que diu la pobresa es fa més extensa. Càritas detecta efectivament que la pobresa es fa més extensa. Més extensa vol dir que a Càritas li arriba més gent, o sigui, hi ha més població que va a Càritas. I l'increment ha sigut, hem doblat el nombre d'atencions des de l'any 2007 a l'any 2012. Per tant, això ens dona una idea de volum de problema que Càritas detecta. Fins aquí no us estic donant informació qualitativa, sinó de volum d'intensitat. I els serveis prestats per Càritas, que no és el mateix que persones ateses, sinó que és
una complexitat que Càritas ha d'anar introduint de fer més sofisticats els serveis que dona i més profuns i més sofisticats, doncs veiem també aquest increment dels serveis prestats de 26.000 serveis l'any 2007 a 79.000 l'any 2012. Per tant, aquí tenim una primera idea d'increment d'activitat. La pobresa es fa més crònica. Aquí això seria contrari al que direm després. Que es fa més crònica seria el contrari de dir que tenim gent nova que ens arriba. Es produeixen els dos fenòmens. Ens arriba gent nova, ara ho veurem, però també una de les principals preocupacions, diguem-ne, del treball de les entitats com Càritas és la cronificació de la pobresa. La cronificació vol dir que aquell treball que es feia per ajudar a que les famílies surtin de la seva situació d'exclusió social s'allarga en el temps. I, per tant, el grau d'èxit en el procés de reinserció, el procés de tornar a entrar en el circuit, s'allarga i, per tant, això penalitza molt més la pròpia vivència de les famílies. La cronificació, en definitiva, acaba tenint tot tipus de conseqüències negatives, no només pel fet en si mateix de la cronificació, sinó en la deterioració de l'autoestima, en la deterioració de tota la vivència vital de la família i de tots els seus membres. Veieu aquí que de persones que ja que estaven rebent ajuda en anys anteriors, l'any 2007 eren el 56%, l'any 2012 eren el 72%. Per tant, una dificultat greu d'ajudar a fer la sortida del procés. La pobresa es fa més intensa. Aquí acabem de dir que es fa més extensa, aquí és més intensa. Aquesta és una transparència important perquè aquí ens dibuixa clarament quin tipus de població té Càritas. Veieu que en la primera columna tenim el que seria la renda anual mitjana disponible de la província de Barcelona, estaria en 16.900 euros. En termes d'unitat de consum, el llindar de pobresa relativa, que és el 60% de la renda mitjana, seria en 8.560 euros. El llindar de pobresa severa, que seria el del 40%, estaria en 5.478. Doncs bé, el llindar mig de Càritas és de 3.505. És a dir, a Càritas arriba una població per sota de la pobresa severa, del llindar de pobresa severa. Per tant, perquè us feu una mica una idea d'aquest procés, diguem-ne, d'empobriment, de quin grau de dramatisme estem parlant. Ja no és pobresa severa, és la meitat de la pobresa severa. Bé, la pobresa es fa més intensa. Aquí tenim el tema de la font d'ingressos. Aquí hem fet una comparació, i això sí que ja ens comença a donar una mica el perfil, la comparació entre les fonts d'ingressos que tenen les famílies que arriben a Càritas comparades amb les fonts d'ingressos mitjanes de Catalunya. Aquí veieu clarament que les fonts d'ingressos mitjanes de Catalunya en el 51% són rendes del treball, en el cas de Càritas només el 27%. Per tant, les famílies que arriben a Càritas o bé estan vivint en el 45% de transferències socials o el 28% de les famílies no té ingressos, té 0 ingressos. Això és importantíssim, és una dada. És a dir, són famílies que només viuen per la subvenció directa que els dona Càritas. Càritas o Creu Roja, etc. En aquest cas, no tenen ingressos. La pobresa es fa més propera. Aquí ja comencem a entrar una mica en el que serien novetats. Aquí teniu l'any 2009 els usuaris de Càritas que provenien d'Espanya, és a dir, nascuts a Espanya, eren el 31%, l'any 2012 el 43%. Aquí ja anem entrant una mica en la idea de si això toca més de la vora a les famílies que ja eren residents a Catalunya o en aquest cas a Espanya. Un dels temes que no encaixa directament amb la jornada d'avui però que val la pena que el tingueu present i que ens preocupa de forma enorme és el tema de la forta incidència de l'exclusió social que nosaltres abordem en els infants. Aquí teniu el quadre del nombre d'infants, dels menors que viuen en famílies a Catalunya seria el 20%, la taxa de menors en el conjunt de les famílies de Catalunya.
els que arriben a Càritas són el 36%. És un increment, una incidència important en els infants. I una altra variant també important a tenir en compte, encara que no és rellevant avui, és el tema del gran pes de les famílies monoparentals i de les persones soles. És una altra característica diferencial de la gent que arriba a Càritas en relació a Catalunya. Les monoparentals a Catalunya estaríem en el 9%, les que arriben a Càritas són el 16%, les persones soles a Catalunya són el 24%, les que arriben a Càritas són el 34%. Bé, aquí tenim l'element, l'atur, ja us ho deia abans, els elements que determinen aquesta situació de derivació cap a Càritas, en gran manera la tenim situada a l'atur. Aquí teniu la població que arriba a Càritas, el 69% està a l'atur, el 69%. I aquí teniu una mica un resum de les variacions del retrato robot mitjà de Catalunya, d'una família catalana, amb els que ens arriben a Càritas. I veieu aquesta diferència de menors a Catalunya un 20%, Càritas el 36%, monoparentals el 9%, el 16%, persones soles 24-34%, població estrangera a Catalunya el 16%, a Càritas 57%, a l'atur 23%, 69%, i d'ingressos de transferències socials el 45%. Això, aquí veieu, diguem-ne, aquest perfil. Aleshores, us he dit, i ara aquí passaré més ràpid, que a l'habitatge teníem dos grans elements que determinen tot això. Per una banda, l'atur, la desocupació, ho heu vist amb les xifres d'atur que tenim quan arriben a Càritas. L'altre element és l'habitatge. La pèrdua de l'habitatge, el risc de pèrdua de l'habitatge, el cost de l'habitatge, la impossibilitat de fer front a la residència és l'altre element crucial en l'exclusió. Aquí tenim que les persones que... no m'hi entretindré aquí. Nosaltres això és el que detectem. A Càritas estem atenent dos tipus de problemàtiques d'habitatge. La més tradicional, habitual, que ara s'incrementa, que és de les famílies que no poden pagar i demanen ajuda a Càritas per pagar. I després tenim l'altra línia, que hem obert des de fa 2 anys, que és el servei de mediació en l'habitatge, que és per ajudar les famílies que estan a punt de perdre un pis a que no el perdin, a mediar amb els bancs o a mediar amb els propietaris. A partir d'aquest treball que estem fent, el que hem atès en aquests moments, portem 1.150... No, perdó, això és els habitatges que té Càritas. Càritas disposa de pisos perquè són famílies que no poden anar ni tan sols a pisos del parc públic. Aleshores, en el servei de mediació hem atès al voltant d'unes 3.500 persones en aquest any i mig que portem, i ara el que m'interessava era que veiéssim el perfil, el tipus de famílies que estem atenent en el servei de mediació en l'habitatge, que és potser el que ens està donant més aquesta entrada de les famílies que fins fa poc podien pagar el seu pis i vivien en un pis de compra o de lloguer i que les podíem considerar classe mitjana o potser classe obrera, però relativament benestant, i que actualment ens arriben a Càritas i que, per tant, moltes d'elles mai de la vida se'ls havia pogut passar pel cap que haurien d'anar a Càritas a demanar una ajuda, o sigui que ens encaixarien en aquesta idea del desplaçament. Doncs aquí teniu el retrat d'aquest tipus de famílies. És important aquí veure que, i aquí sí que entrem una mica en aquesta idea del que és novedós, que són, per la composició de la família, són famílies amb fills, el 51%, monoparentals el 22%, per tant, entre les parelles amb fills i les monoparentals ens n'anem a un 75% de famílies amb fills. Això ens torna a ratificar la idea de la problemàtica en els infants. La persona referent, aquí és un altre tema important, la persona referent de la família, veieu que en el 67% dels casos està entre 30 i 49 anys. O sigui, que estem tocant de ple a el que serien famílies en edat de treball, en edat de formació de la família, en edat de tenir fills, i per tant el gruix del que seria la població activa de Catalunya, diguem-ne, que és la que es trobaria en aquests moments més exclosa. Bé, una altra dada que ja l'hem vist abans una mica, però que en el servei de mediació de l'habitatge encara la detectem igualment, és que ens està arribant, en contra del que podria semblar,
un 58% de les famílies que venen perquè no poden pagar l'habitatge són d'origen espanyol, no són extracomunitaris, i per tant això ens dona també aquesta idea de famílies que penseu que fins a arribar de la crisi, en tema d'hipoteques, no hi havia ningú, es pot dir gairebé de forma taxativa, pràcticament les insolvències amb hipoteques no arribaven al 1%, diguem-ne, la taxa d'insolvències dels bancs en matèria d'hipoteques era pràcticament inexistent, perquè la gent, abans de deixar de pagar el pis i de pagar la hipoteca, deixava de menjar. Per tant, que ens vinguin famílies que no poden pagar la hipoteca és una novetat total i que indica aquesta precarització, diguem-ne, de famílies que eren residents a Espanya i, per tant, que formaven part d'una classe que ara ja no saben quina classe és. Que estan en l'atur, les persones que ens venen amb problemes d'hipoteques, evidentment, això coincideix amb el perfil general de Càritas, el 70% de les persones que venen estarien a l'atur, i les de lloguer, les que tenen problemes per pagar el lloguer, el 75% estan a l'atur. Per tant, amb això, el que he volgut simplement és donar-vos aquest zoom que dèiem abans a el que arriba a una entitat sense ànim de lucre, i que sí que vull agrair-li molt al Martínez Celorrio quan ha posat aquesta interrogant, el primer interrogant que ha posat al final, de com aquest tipus d'organitzacions s'estan qüestionant o s'han de qüestionar com atendre aquest tipus de col·lectius, aquest tipus de poblacions. Això és una qüestió que m'ha cridat l'atenció que ho diguessis, perquè és una cosa que dintre de l'organització ens ho estem plantejant, perquè verdaderament xoca amb aprenentatges o formes de fer dels treballadors socials i dels educadors socials acostumats a uns perfils i a unes, diguem-ne, trajectòries vitals de les persones que atenen completament diferent de les que estan rebent ara des del punt de vista de formació, des del punt de vista de trajectòries vitals, etc. I posa realment en qüestió, aquesta no és la facultat que li correspon, però sí que a totes les facultats de treball social, d'educació social, etc., els hi ha de portar necessàriament a una reflexió de nous mètodes o de noves formes d'abordar aquest tipus de problemes. Moltes gràcies. Bé, doncs donarem la paraula a en Joan Josep Ballbé, que és politòleg i professor de la Universitat de Barcelona, perquè ens complementi aquestes realitats amb com tot això ha derivat en un comportament polític i quines són les possibles conseqüències de tot això en l'àmbit polític i quina translació tindrà. En tot cas, després, en el debat, possiblement podrem entrar en quines són les conseqüències d'aquesta possible societat polaritzada i cap on ens poden portar. Però quedem-nos de moment aquí i donem la paraula al Pep Ballbé. Pep, moltes gràcies. Se'n sent moltes gràcies.